estació espacial, doncs això eren uns estudis tancats. No se me ha comunicado. Lo comprobaré. El que us volia ensenyar-vos és que aquests vestits són molt famosos i van funcionar molt bé, però com podeu veure tenen el cap totalment tancat i els ulls pintats de negre. Clar, els era molt difícil veure i es veu que mentre rodaven escenes de lluita dels soldats imperials era molt habitual veure com queien, com xocaven entre ells. De fet, un va xocar tan fort que va tenir una commoció cerebral i es va haver de parar el rodatge. A més, heu vist el vestit del Chewbacca, és un vestit ben pelut, amb tots els focus i tot això, li va agafar una insolació i va ser hospitalitzat també, pobret, no? El senyor Peter Mayhew, que era aquest gegant que van agafar per fer de Chewbacca, no? Una escena que segur que recordeu és